I a Menorca, els més petits han celebrat la tradició de Pasqua que més els agrada. Han recollit els caramels que han sortit dels arbres de l'escola. Després de regar-los amb aigua i sucre durant les setmanes de Quaresma, els alumnes per fi han pogut recollir els seus fruits més golosos. A l'escola de Sant Francesc de Ferreries ho han fet just abans de començar les vacances. Abans de menjar-se els caramels, han dedicat una cançó a Sàvia Quaresma, que avui s'acomiada perquè Pasqua és molt a prop. I posant aigua i sucre. Han regat les plantes amb cora, sucre i aigua. I què ha passat? Que han sortit xutxes. Ha vingut el dia del ram a escola i ha sortit molt de moltes de bosses per el remei. Que tenien de regar perquè si no, no sortirien xutxes. Una xutxa llarga.